Arròs Montsià patrocina aquest espai. Moment ja per conèixer la previsió del temps per aquest cap de setmana. Bona tarda, Albert. Bona tarda, Cinta. Bona tarda als espectadors. Un cap de setmana que ho veurem de seguida, estarà marcat per una miqueta d'inestabilitat. Ja deixarem de banda esta primavera avançada que hem tingut estos últims dies, de temperatures que avui, per exemple, s'han situat en valors de fins a 20 graus al centre del dia i en la calitja que veiem en la foto anterior. I aquí el que veiem és l'evolució de les precipitacions en les pròximes hores, especialment tindran incidència demà al matí a la zona de muntanya i a l'interior de Terra Alta i Ribera d'Ebre. A la costa no creiem que arribi a ploure i també podria escapar-se alguna volva de neu a les muntanyes del massís dels Ports i a l'interior de Castelló i del Matarranya, però una pluja que quedarà més concentrada cap a l'Aragó i cap al Pirineu. Així les coses, el mapa previst per demà a les nostres comarques és el següent. En general, nuvolositat, algunes precipitacions a l'interior, creiem que febles, i en el pas de les hores el vent, que bufarà de mestral de caràcter moderat en algunes ratxes fortes, donaria pas a un ambient més assolellat a l'interior, però encara amb alguns núvols que quedarien residuals a la costa. Les temperatures clarament a la baixa, mínimes que estarien entre els 5 i els 9 graus, màximes entre 14 i 16 graus, i també la mar una miqueta alterada a partir de la tarda en maró. La jornada de diumenge veiem com en principi tindrem més tranquil·litat, en general ambient assolellat, alguns núvols alts cap a zones de muntanya del massís dels Ports, interiors de la Terra Alta i el Montsià, vents que anirien amainant, passant de mestral a sud, també es calmaria la mar en marejol, i les temperatures, les mínimes, baixarien encara una miqueta més, entre 2 i 7 graus, i les màximes, en canvi, pujarien entre 16 i 20 graus. La previsió per a l'inici de la setmana que ve s'indica, en general, ambient assolellat, unes temperatures, les màximes, que tornarien a superar els 20 graus, en aquest cas, per a l'Ampolla, i, en principi, una setmana més d'anticicló. Gràcies, Albert, i bon cap de setmana. Bon cap de setmana.